segle XVI-XVIII, del Renaixement al Barroc. L'última gran campanya constructiva data de la segona meitat del segle XVI. Com que els monjos passen a viure en cel·les individuals, es construeix el claustre superior i la seva escala d'accés, així com la llotja occidental. La nova obra amplia els espais claustrals de manera considerable i comporta alguns canvis en la funció dels edificis preexistents. És la modificació més important de l'antic monestir romànic. També data d'aquests moments l'ampliació de la muralla pel costat sud, que tanca els horts dels monjos. En els segles XVII i XVIII es fan reformes importants a l'interior de la base del campanar i a la nau sud de l'església. Aquesta es compartimenta i en resultaran tres capelles, les quals rebran una rica decoració barroca. Maqueta del monestir al segle XVIII. Acabada l'època de les grans ampliacions, el monestir es transforma interiorment. S'amplia el recinte murallat i es construeixen el claustre superior i les cases de monjos i pabordes dins el perímetre de les muralles del segle XIV. La reordenació interna obliga a la construcció de la llotja d'accés al claustre. Pintures de la desapareguda capella del Sant Sepulcre i de la Santa Creu del segle XVIII. Galeria est del claustre.